Dissabte de vespre de l'Avinguda Constitució de Xirivella va ser testimoni d'un perillós incendi que va causar el sinistre total d'almenys set cotxes aparcats en bateria. El poderós vent que ha bufat durant tot el cap de setmana augmentava ràpidament la violència de la catàstrofe i la població de l'Horta. Veïns asseguren que es van viure moments de por, a més d'incertesa, fins a l'arribada de les dotacions de bombers a la zona. A hores d'ara, fons de l'Ajuntament informen que la Policia Nacional de Xirivella ha fet ja una inspecció ocular dels fets per tal d'esclarir les conseqüències del terrible incendi, entre les quals no es descarta que hi hagi estat de forma intencionada per la forma en què pareix va començar el foc. Encara continuen endavant amb totes les investigacions. Tots els propietaris estan identificats. Les mateixes companyies assegurances seran les encarregades de la retirada dels vehicles incendiats.